Cara i creu pels equips agarencs a la primera catalana de bàsquet amb victòria per l'Esfèric i derrota pel Club Natació Terrassa. El conjunt que dirigeix José García Valverde segueix instal·lat a la part alta de la classificació després de superar per 102-90 el penúltim de la taula a la Unió Esportiva Sant Cugat, trencant així una dinàmica de dues derrotes seguides. L'Esfèric va recuperar la seva eficàcia anotadora i en base a això va controlar en tot moment el partit. El descans ja guanyava per 16 punts, 55-39, una diferència que en tot moment va saber gestionar en els dos últims quarts. Jordi Vilavella, amb 31 punts, va tornar a sobresortir. Amb aquest triomf, els de la Sagrada Família ocupen la quarta posició amb un balanç de 7 victòries i 4 derrotes. Pitjor li van anar les coses al Club Natació Terrassa, tot i presentar batalla davant d'un dels primers classificats, el Sant Adrià B. Es van portar els dos punts del pavelló de Bonaire. Al final, tanteig de 73-80. El joc irregular dels Dedo Sánchez em va penalitzar molt en aquest partit. Tot i anar remolc en el marcador, en cap moment el conjunt visitant va aconseguir un còmode avantatge. Els agarencs, gràcies als punts de Joan Fitó, màxim anotador del partit amb 20 punts, van tenir opcions fins al final. El Club Natació Terrassa va arribar a empatar 62-4 minuts per acabar el partit, però el Sant Adrià ja no va donar cap opció a la sorpresa. Els agarencs ocupen la desena posició amb un balanç de 6 victòries i 5 derrotes.